gran premi, que serà el número 23 consecutiu. És el 5è gran premi de la temporada i en la vessant esportiva diré que arriba en un moment extraordinari. El circuit va néixer d'un impuls, precisament en aquesta carta, entre la Generalitat i el RAC, amb la col·laboració dels ajuntaments, amb l'Organès Parets, que eren el territori popular del circuit, i va néixer l'any 88. Un any més, ja fa 23, com s'ha referit anteriorment, Montmeló albergarà una nova edició del Gran Premi de Fórmula 1. I ho fem, i he de dir-ho, amb la mateixa il·lusió del primer dia. Fem aquestes apostes perquè volem ser un referent, perquè al voltant de tot això es genera activitat econòmica, es genera riquesa. Aquest circuit genera a nivell de Catalunya una capacitat econòmica de 120 milions d'euros. A la ciutat de Barcelona això representa aproximadament uns 60 milions d'euros. Perquè la ciutat de Barcelona, a través del seu ajuntament, s'hi han implicat econòmicament. Aquesta és una aportació molt valuosa, que té un doble sentit, l'econòmic, que no cal negar-lo, però també el d'associar el nom de Barcelona en el circuit. Perquè avui dia, a nivell internacional, el que és àmpliament conegut i àmpliament reconegut i àmpliament prestigiat és el nom de Barcelona. I si el nom de Barcelona l'associem íntimament en el nom de Catalunya, si sempre anem de bracets, Catalunya també serà més coneguda al món. I això ens interessa a tots. Li interessa Barcelona, li interessa el territori, en aquest cas el Vallès, li interessa Catalunya.